Com va començar tot? Amb una idea al cap de l'Oriol Borés, no? Ell al final va fer aquesta història, o sigui, li va venir tota aquesta història basant-se, ell sempre ho diu, en la seva àvia, perquè la seva àvia dibuixava i era una dona que per l'època, pel context, doncs no va poder dedicar-se al que ella realment volia. De fet, als assajos teníem una caixeta amb tots els dibuixos de l'àvia la seva àvia? Ai, que bonic! Sí, ens ha estat com acompanyant tot el procés. I a partir d'aquí ell va crear la història d'una dona, que és la Greta, que és el personatge que interpreto, que ella vol ser il·lustradora, vol ser dibuixant, vol fer dibuixos animats, però clar, ella neix al 1910, perquè té 30 anys quan la història més o menys comença, no? Estem al 1930, i ho tindrà complicat per un tema social, de context, de normes... Perquè les coses eren com eren i ningú es plantejava canviar-les. Clar, el text de Blanca Verdagil posa l'accent en això, en el paper de la dona creadora, sobretot, no? És a dir, també repassa una mica l'origen de l'animació, no? De com va ser... No sé si vosaltres us hi havíeu interessat mai, sí, no? Però crida l'atenció també, vull dir... Sí, això l'Oriol Borés i el Víctor Gómez són absoluts fans del món de l'animació i han fet una feina espectacular de documentació, junt amb la Blanca Verdagil i el Marc Gómez, de documentació històrica, ens han explicat 1000 batalletes, ens hem vist tots els documentals. Van venir uns il·lustradors, uns animadors, a ensenyar-nos perquè era molt bèstia com es feia abans, o sigui, per muntar una pel·lícula, allò era una bogeria, com feien tots els fotogrames, com els calcaven, com les dones treballaven només a tinta i pintura, els homes animaven... Fins als 90 ens van dir. Això és molt fort, això ho vaig llegir en algun lloc. Ningú es plantejava perquè era així, les noies pintaven i els homes dibuixaven, era així. Com és el teu personatge, la Greta Edwards? És una dona valenta, molt somiadora, amb un somni molt clar. Que és dibuixar. Sí, ella viu per dibuixar. El que fan els homes, clar. Sí, ella té una vocació, que és ella vol ser dibuixant i intenta fer tot el possible per aconseguir-ho. El que passa que al final crec que aquesta obra té una vessant molt bonica, que és que parla dels somnis i de com els somnis es transformen al llarg d'un procés, d'un viatge, no? O sigui, jo ara, Paula, no tinc els mateixos somnis que tenia quan tenia 15 anys. N'he aconseguit alguns, un cop els aconsegueixes potser tampoc és el que t'esperaves que seria, hi ha coses que, no? De ser actriu, per mi ser actriu té coses meravelloses i en té altres que no tant, i això també ningú t'ho explica, no? Clar, és veritat que quan somies no somies la part aquesta ombrívola que tenen els somnis. Hi ha una frase teva, Gara, del programa Demà, que diu: estem condemnats a no ser completament feliços, a viure sempre en el desig inconclús, que és una mica això, no? Sí, quan hi arribes sempre hi ha alguna cosa més, o sempre hi ha alguna cosa que no et fa del tot feliç perquè, per bé o per ser, perquè no era exactament com t'ho havies imaginat, no?